Una mica ens agradaria conèixer quan vau venir a Cardedeu, per què vau arribar a Cardedeu com a estiuejants, no? I també una mica si els d'aquí, els que eren natius, diguéssim, si recordem l'estiueig, si recordem quan arribaven, no? O sigui, una mica aquesta seria la idea de com comencem a situar-nos. Dominava les bones famílies. Sí. I amb molts fills, Bueno, sí. Mira, els Gras. Llavors en tenien 13, no, els Gras? Els Gras en devien tenir 13. 14. Llavors nosaltres, els que érem per aquí, els avis eren molt amics amb els Bofill. Sí, també. També. Exacte, vull dir que... Però bueno, ja eren famílies de sempre. De sempre, de tota la vida, perquè sé que el senyor Bofill, l'avi, no diguéssim el Josep Maria, que es va morir, sinó el pare. Ja amb els meus avis eren molt amics. Eren molt amics, clar, han passat molts anys de tot això. I el Rovira, i molta gent. I els Amat, que encara funcionen. I llavors ell me deia que el seu tio, que va ser el xofer d'aquí, ja hi estiuejava aquí. Sí, home, però ara comencem. Sí. Si pregunten per com vam venir aquí, Val. Jo, la curiositat és que si jo visc a Cardedeu, ve molt d'aquesta casa i dels seus amos. Sí, perquè el meu tio treballava i era xòfer i tot d'Orella, que principalment llavors tenien un magatzem de bacallà i eren molt famosos i tot això. I llavors el meu pare, que jo vaig néixer a França, al venir de França, el meu tio, que estava casat també amb una Vinyals, que també estava molt dins de Can d'Orella, quan vam venir, el meu tio, que ja estava casat, ens va dir que vinguéssim a Cardedeu. I d'aquí ve que sóc a Cardedeu. Perquè vosaltres, que viviu a Cardedeu, quin record teniu de quan venien els estiuejants o què us explicàveu? No, teníem bé. Record en teníem de tots. També n'explicaré algun. Jo més aviat tenia el record de les botigues, perquè a casa meva hi havia botiga. Potser posterior a el que ells diuen ja, o sigui, més cap aquí, diguéssim, no? Però sí, quan ja venien els senyors compraven més queviures i de tot, venien molt les minyones amb els vestits blancs i el davantalet i de tal. Esclar, jo hi anava a repartir-los, a portar-los el menjar que compraven amb un mobilet amb una cistella al darrere. Jo els hi anava a portar. Això no vol dir que per l'edat que tenia també rondinava moltes vegades, perquè potser arribaves allà i la noia et deia «m'he olvidado la cabeza de ajos». I llavors havia de tornar cap a casa a buscar una cabeça d'alls per anar al capdamunt de les Torres de l'Adolfo, que dèiem, o coses així. I era jove jo, després ja va venir aquella il·lusió de dir «bueno, és igual, hi vaig igual, i a veure si veig en Coca per allà algun camí». Però de llavors hi havia estiuejants estupendos que quedaven molt bé, però també n'hi havia uns quants que no quedaven gaire bé en molts sentits. Bueno, però això ho veus ara i ho veus abans, Aquí encara hi ha gent que compta les pomes per si se les han menjat. Tots ens hi havíem trobat. Sí. Però hi havia de tot. Cardedeu abans de la guerra era una cosa. Va ser, és el que deia jo, mirant aquí, va ser l'època del gran creixement de Cardedeu, d'unes senyors... Cardedeu era un poble senyor. Era un poble senyor que es venia a passar l'estiu. Els altres pobles, la gent hi anava. El Cardedeu es va ensenyorir perquè, no ho sé, perquè la gent hi va posar-hi tot el seu cor. Vosaltres, tant els que són aquí com els estiuejants, com heu vist créixer Cardedeu? Perquè parleu que era un poble de 2.000 habitants i ara en tenim 20.000, però quin paper han tingut també els estiuejants en aquest creixement urbanístic, no? L'han tingut? No. Per exemple, a l'Eixample, on hi ha... No, però molta gent, molts antics estiuejants han vingut a viure aquí, i si no, els seus fills, els seus nets, com nosaltres. Una pregunta. Per exemple, heu parlat de que feu, no sé, les Closelles, no? Dieu que del teatre i tot això. Què fèieu? O sigui, què es feia en aquelles èpoques? Mira, jo tinc fotografies a casa meva d'un gran dinar entre la colònia i la gent del poble, que la cuinera fotografiada era la meva tia,
germana de la meva mare, i es feien les coses conjuntament. Per exemple, excursions al Pla de la Calma. Parla de... Sí. I s'hi anava des d'aquí, no a la colònia. La gent que venia a passar l'estiu amb la gent del poble. És que era, abans no era colònia que venia a passar l'estiu, era gent que venia a passar l'estiu a Cardedeu, que eren abans de la guerra. Ara, després ja devia ser Després, diferent. Jo soc de la de després, hi havia un abisme, Això mateix. Vosaltres creieu que els estiuejants i el poble tenien manies, uns amb els altres? Jo crec, a veure, a la meva època hi ha una mica més Jo el m'apedregava amb jovent. Els papàs no, els papàs ja no, però el jovent, com que llavors hi havia allò que fèiem aquell partit de bàsquet, jo hi parlo més cap aquí, que allò era cèlebre, perquè menys gabinetada, a cop de tomàquets anàvem, a cop de tomàquets i tant. Sí, nenes, a la colònia ja aplaudien a la colònia, però no són de Cardedeu, per què aplaudien a la colònia? Nosaltres ens ho miràvem. Jo el que recordo, i encara... Els que eren de la meva edat, Què fan aquestes? agarra't, Bueno, però I si anaves a portar alguna cosa a casa seva, que els seus pares amabilíssims, i tal, i trobaves una de les filles, que et diria el nom i tot, i quan te veia et deia, passa per la puerta de servicio, però així, no, por favor, passa per la puerta de servicio. Això sí que me'n recordo. Sí, és el que anava jo, el que no se Els m'anirà papàs mai, no, mai se m'anirà. Eren aquests després de la guerra. Sí, Hi ha de tot, hi ha de tot. Sí, home. No, ja et dic que sí. Escolta, i els papàs no. Però n'hi ha de gent així. Sí que n'hi havia, Les sí. diferències encara no... Perdona, els de la meva edat, que jugàvem, per exemple, l'altra setmana havíem de jugar a bàsquet amb elles o el que sigui. Feien un partit abans de marxar. Parlo de més que el Però jo encara recordo en el casino, jo ballant, i la gent mirant. Aquí, Sí, això això aquí, aquí mateix, potser era jo mirant aquí. Una vergonya aquí davant del... Sí. I ho tancaven tot perquè ningú... Però com podríem acabar, diguéssim, quan ells tanquin, de dir l'estiueig a Cardedeu... Va ser una època molt maca, per mi, Sí, per mi va ser una època molt maca. Que recordo, jo què sé, tu recordes que anaves en bicicleta? Sí, anava a portar-los i tot això, els de la colònia, però esperaves tot l'estiu per passar-t'ho bé amb tothom i tot això. I el poble, el que ha dit ell, no hi havia rancúnies així, fora d'aquestes petites coses, que també eren més els fills que els pares. A Cardedeu amb Bueno, jo recordo, aquell temps no teníem massa amistat amb els estiuejants i no em feia nivell, no em feia molt de cas, ni ho passava ni molt bé ni molt malament. A mi eren uns dies com uns altres. Me'n recordo d'haver anat a alguna professora dels senyors i tot l'altre fer la vida normal, res més. Ells no han fet Cardedeu. Cardedeu l'ha fet cada gent que ha treballat. La gent que ha anat a la fàbrica, la gent que ha anat a la botiga, la gent que ha treballat Cardedeu cada dia, cada moment. Però aquesta gent que han fet, venir a passar 4 mesos a l'estiu. amb això tens raó. Això no ha fet res per Cardedeu. Però Cardedeu era un poble que tenia una gran avantatge, que era agradable per tothom que venia. I això la gent ho dèiem, ens ho comunicava, les persones es comunicaven, tu Cardedeu, Cardedeu, sí, vas a Cardedeu perquè era un poble que t'acollia. Però és que tu acollies a la gent de Cardedeu, perquè, ojo, difícil dir la gent de Cardedeu, que es connecta tota la vida, Per això, jo de Cardedeu, més feliç que a tot arreu, però a Cardedeu, com a lloc. Però la veritat és que jo com a Cardedeu no trobo res. Jo me molt sento tan feliç a Cardedeu, m'he clar, sentit jo tan també. acollida, però tan bé, tan, no sé, i compaginat amb totes les persones. Cardedeu, vagis on vagis, és el millor que hi ha a tot arreu, el de Cardedeu. I per què? Perquè no hi ha ningú que sigui dolent, tothom és bo. I per què? Perquè la gran convivència entre estiuejants i gent del poble ha sigut sempre el millor del món. Aquesta gran unitat que ens ha germanat al màxim. Molt bé, molt Hola. bé. Una cosa